Llacunes. Llacunes de la tancada i la bassa de la Platjola. està comunicada per una carretera local amb el cap del municipi i amb la platja dels eucaliptus. Espera't. Passa, Victòria, cap atrás. Vale, què és això, Lionel? Y aquí tenéis el escut de los Monteros. Molt bé. Si una cosa, les festes majors, si una cosa se celebra a la poble són les festes dels patrons. El cas dels monestirs, les festes són en honor a Sant Llorenç. el 10 d'agost. Normalment tenen una durada de 6 o de 7 dies, del 8 al 15 aprox. Aprox què vol dir? Aproximadament. Molt bé. Cada any s'escull una reina de les festes i unes pubilles entre les noies del poble. Entre els diferents actes, la principal atraccions són els bous en les seues diverses variants. Què vol dir això? Que la seva principal atracció són els bous en les seves diverses variants. Què és el que més se fa? És el que més se fa. I diverses variants, què vol dir? Va, la classe, què vol dir? Són els bous en les diverses variants. David? Que son todos los tipos de cosas que fan en los bous. Per exemple, el bou enllaçat, el bou engolat. Vale, Lionel? Això vol dir. Vinga, seguim. La nit prèvia al començament de les festes se sol fer un bou engolat nou amb després dues boles de foc a les banyes. El primer dia és costum el bou capdassat se passeja pels carrers del poble un bou lligat en una corda per les banyes. Aquí continues una foto del bou i la gent que està aquí perquè no el pilli. Per Leonel Morales, moltes gràcies.